El llenguado a la mini és molt senzill de preparar. Us l'expliquem pas a pas. Us deixem la llista de tots els ingredients al final del vídeo. Necessitem un llenguado per persona, una mica de julivert, oli, mantega, sal i farina. I opcionalment unes patates. Demanem a la peixateria que ens el netegin i ens treguin la pell. A casa els rentem lleugerament, els eixuguem amb paper de cuina, els salem i els enfarinem. En una paella posem mantega amb una mica d'oli i els fregim. Els hi donem la volta i ens han de quedar una mica rossos per cada costat. Els anem fent per tandes. Mentre escorrem el suc de mitja llimona i preparem una mica de julivert picat. Si els volem servir amb patates, les courem en pela, tant si les fem bullides com si les coem al microones. Un cop tenim cuits els llenguados, desfem una mica de mantega a la mateixa paella. Li afegim el suc de la llimona i ho coem un parell de minuts. Amanim el peix amb aquesta salsa i posem el julivert picat i els tenim llestos. La subscripció a aquest canal és gratuïta. Si us hi apunteu, ens ajudeu a fer-lo més visible. Gràcies per seguir-nos. Us esperem en el proper vídeo.